Els criminals han col·locat un camió bomba carregat d'explosius al centre mateix de la ciutat, davant del Tribunal Central i un indret on hi ha molts comerços. Buenos días. Del juzgado. Pues yo tengo una orden de desalojo. Tienen que abandonar la vivienda. Déjenme al menos recoger mis cosas, ¿no? Sí, Yo no recoja discuto, sus cosas. pero... Cada dia hi aboquen 8.000 tones de sal. El Ronan del Cogulló és la muntanya més alta del Pla de Bages. I les armes maten, sí, però també són un gran i fabulós negoci al qual ningú vol renunciar. Les potències mundials que davant les càmeres aconseguien un acord per la pau regional. ¿Tienes documentación? Sí. Son BBVA, Catalunya Caixa i Iberpotash, principals patrocinadors de la Festa Major de Manresa, van invertir l'any 2016 prop de 3.000 milions d'euros en indústria militar. No volem un ajuntament que netegi la cara als senyors de la guerra. No volem una festa major armada. Uns diners que venen d'armament, que venen del patiment de la gent, guerra sense cap sentit, on l'únic que es busca és el benefici econòmic.